Ja, és que hem d'estar allà. Erro! Mira l'àrbitre quan estàs. Lluís, no t'avances, no t'avances. Un davant sempre. Sí, entrem, noi. Erro! Un davant sempre, eh? No s'avança aquest, eh? Pero estoy grabando, después te llamo. Vale, vale, nada. Per dins, Oriol, per dins! El rebot, eh? Àlex! Obert, Guillem, entrem des de segona línia. Gerard, una.
El Xavier, tens a darrere.